estan atacant els catalans de l'est. Quan tenen la vergonya de dir que el valencià prové de l'Iber, ataquen els rossellonencs del sud. Quan a Rosselló retiren ajuts a la Bressola, carreguen contra els valencians del nord. Quan a la Franja diuen que la seva llengua es diu la pau, estan atacant els illencs de Ponent. Cal dir-ho, ben alt i a tot arreu, que no renunciarem a la nació de Maria Mercè Marçal, de Joan Salvat Papasseit, de Joan Fuster, d'Ovidi Montllor i Joan Alcover. Que tenim molt clar que el nostre país no és en cap cas 4 províncies espanyoles. Sabem que el nostre país va de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Però representar Arran enguany aquí al Pijove és un honor també per una raó molt especial. I és que ara fa una mica més d'un any la nostra organització es presentava en societat a pocs quilòmetres d'aquí. El juliol de l'any passat vam omplir el Teatre de Berga per dir que havíem nascut per vèncer. Passat un any tornem. Tornem per dir que no només hem nascut, sinó que hem crescut i hem arrelat als nostres barris, pobles i ciutats. 16 nuclis nous s'han sumat a la nostra organització i comptem amb gairebé 70 assemblees repartides en 40 comarques arreu del país. 700 militants que porten un any de lluita incansable per la independència, el socialisme i el feminisme als països catalans. I val a dir que ha estat un any dur. Les nostres condicions com a joves empitjoren, amb un atur del 60%, augments de matrícules universitàries desorbitats i una classe política infame que ens envia a cercar cafès a Londres, mentre malvenen el país, maltracten les classes populars i s'omplen les butxaques amb 1001 trames de corrupció. Però tenim molt clar que amb l'excusa d'aquesta estafa capitalista que ens venen com a crisi econòmica, el que pretenen és enfonsar-nos i estan enfonsant el nostre futur. Per això, l'any que ve seguirem, incansables en la nostra lluita, continuarem posant-nos la caputxa a les vagues, continuarem denunciant els bancs que tiren la gent per la finestra de casa seva quan no poden pagar la hipoteca, seguirem denunciant les lleis absurdes que ens neguen el dret al propi cos, lluitant contra l'homofòbia, contra la transfòbia, contra el racisme i el feixisme, perquè ho tenim clar, i ho hem dit una vegada i una altra, que als països catalans, els joves només lluitant tenim futur. Un any en què hem tornat a deixar ben clar que la nostra terra, que el nostre patrimoni mediambiental del nostre poble no es toca. No volem ni una contrada més venuda a especuladors sense escrúpols, perquè el jovent ho tenim clar i ho diem ben alt. Ni un pam de terra ni una gota d'aigua. Perquè estem farts de marines d'or, aeroports sense avions, de terres mítiques, perquè no volem Barcelona World. I seguirem dient ben alt i ben clar, i així ho recordava el company, que als països catalans, fracking no. Un any en què la Unitat Popular ha irromput al Parlament, en què els joves deien que amb la CUP sí que tenien futur. Amb la CUP, les joves tenim veu i lluitem perquè el nostre punt de vista, la perspectiva juvenil, no sigui una mera anècdota electoral. Perquè sabem que la política dels joves l'hem de fer les joves i per les joves. I un any com no, en què hem patit les conseqüències de la repressió. La nostra lluita, la d'Arran i la d'Esquerra Independentista en general, els modesta i ens responen enviant-nos la policia i els jutges a casa. Però no defallim ni defallirem, igual que no vol fer els que un dia van donar-ho tot per la nostra lluita. Perquè 20 anys no ens han fet oblidar el company Guillem Agulló, i ja en poden passar 20 anys més que no l'oblidarem. Com no hem oblidat els patriotes, com Fèlix Gony, com Toni Villascusa, que ahir recordàvem, Martí Marcó i Quim Sánchez, els maquis, els milicians antifeixistes i tants altres lluitadors i lluitadores per la llibertat d'aquest poble. Des d'aquí, un record per Eli Abadia i Toni Letxa. Us desitgem bon viatge, fills guerrers, i que la terra us sigui lleu. Nosaltres seguirem. Seguirem perquè allà on sigueu farem sentir-vos orgullosos. Perquè la vostra lluita, la lluita del poble treballador català, avança incansable sota els vostres estels. Perdoneu que va,